Les Balears són una de les comunitats autònomes que lideren l'augment del preu de l'habitatge de nova construcció a tot l'Estat. Un increment fomentat en gran part per l'estancament de l'activitat en el sector de la construcció i que afecta sobretot els més joves de les illes. Molts d'ells no poden fer front als preus estipulats al mercat immobiliari i necessiten ajuda dels familiars per emancipar-se. La manca d'habitatge, els elevats preus de compra i salaris que no els permeten estalviar són els principals maldecaps dels joves que intenten tenir casa pròpia. Ha pujat moltíssim, per demanar també hipoteques és molt difícil. Estic vivint entre la meva mare i el meu nòvio. És que no pot ja ni pagar el lloguer, imagina't, per comprar una casa. Malgrat invertir molt de temps intentant trobar un habitatge, n'hi ha que han abandonat la idea de compra i han optat pel lloguer. Una cosa i altra, vaig estar com un any i mig, visquent amb els pares també, i al final he hagut de sortir de Palma. No he comprat, ja m'agradaria. Tot i les dificultats, els que encara cerquen comprar habitatge no perden l'esperança.